Bé, la veritat és que és una alegria veure tanta gent, tantes cares conegudes i veure aquesta sala plana. La veritat és que diu molt de vosaltres i del moment que estem vivint, veritat? Avui no hem vingut només a escoltar alguns discursos que ens hem preparat, però sobretot hem vingut a iniciar un moviment, a donar el tret de sortida al moviment de treballadors pel lloguer turístic. I què som el moviment de treballadors pel lloguer turístic? Doncs bàsicament som tots els treballadors, com deia la Maria, que de forma directa i indirecta treballem en aquest sector i que ens veiem afectats per una gran injustícia. I aquesta gran injustícia és el decret llei 3/2023, que tots coneixeu bé, que preveu l'extinció de les llicències d'ús turístic al novembre del 28 i que, si res no canvia i si no ho aturem, el que provocarà és que més de 200.000 persones a tot Catalunya es vegin afectades. I això, amics, no ho podem permetre. Hem de fer alguna cosa per revertir aquesta situació. I m'agradaria, molts de vosaltres ja el coneixeu, però explicar breument què significa aquest decret llei. És un decret llei que es va aprovar al novembre de l'any 23 i que implica a 262 municipis arreu de la geografia catalana, concretament a 95.000 habitatges d'ús turístic d'aquests 262 municipis, que representen, aquests 95.000, el 90% del total d'habitatges d'ús turístic a Catalunya, és a dir, gairebé la seva totalitat. I segons les nostres estimacions, com deia abans, de forma directa, indirecta i induïda, si s'acaben expirant aquestes llicències d'habitatge d'ús turístic, podria afectar a 200.000 treballadors a tot Catalunya, que és una barbaritat. I m'agradaria fer repàs del que ha passat en els últims anys des que es va aprovar aquest decret llei. Com dèiem, es va aprovar el novembre de l'any 2023 i preveu que en 5 anys, és a dir, el novembre del 2028, aquestes llicències d'habitatge turístic que es van donar en el seu moment expirin. Aquest decret llei s'aprova i a partir de meitats de l'any següent, del 24, l'alcalde Collboni i altres alcaldes de Catalunya diuen que ells utilitzaran aquest decret llei perquè els dona els instruments legals per fer-ho, per no renovar les llicències d'habitatge d'ús turístic a partir del novembre del 28, i el nostre estimat alcalde no desaprofita ocasió cada vegada que surt en premsa per recordar-ho. I el sector va viure un cop, jo diria molt dur, l'any passat, al març del 25, quan el Tribunal Constitucional va avalar aquest decret llei, desestimant un recurs que havia interposat el Partit Popular. I per tant, sí que hi ha algunes altres vies legals que s'han engegat, però el Tribunal Constitucional, que al final no deixa de ser l'òrgan més important a nivell judicial d'aquest país, ha fallat a favor d'aquest decret. Per tant, si volem canviar les coses, només ens tenim a nosaltres. És la pressió social, el lobby que podem fer, canviar la percepció del públic sobre la nostra activitat per poder canviar un futur que ara mateix està obert. Però també el que m'agradaria transmetre-us és que tenim una gran oportunitat. I aquesta gran oportunitat són les eleccions que ens venen els propers anys. D'una banda tenim les eleccions municipals, al maig del 27, i després, si no s'avancen, al març del 28, les eleccions al Parlament de Catalunya. I és aquí on les coses poden canviar. Aquí tenim l'oportunitat de, si la correlació de forces en el nostre país canvia, crear les circumstàncies perquè aquest decret llei sigui derogat i, per tant, que això que tenim aquí no acabi passant mai. I el que veiem aquí és l'última enquesta que va sortir a La Vanguardia ara fa uns mesos, on diu que si se celebressin a dia d'avui les eleccions al Parlament, els partits que en el seu moment van convalidar aquest decret llei al Parlament de Catalunya no sumarien majoria.
Què vol dir això? Doncs que si es donés el cas, com també apunten les enquestes, que el PSC tornés a guanyar les eleccions, hauria de trobar altres aliats parlamentaris per poder seguir governant. I és aquí on necessitem fer molta feina. Feina amb les institucions, amb els grups parlamentaris, però també feina al carrer. Per convèncer, no diria tot l'arc parlamentari, seria molt ambiciós, però molts grups polítics, per quan s'hagi de fer aquesta coalició del nou govern, posin com a condició de la investidura la derogació d'aquest decret llei. I per tant, nosaltres, com a moviment de treballadors, tenim un sol objectiu, que és ser un míssil que acabi amb aquest decret llei. Però això no vindrà sol, això ho hem de fer tots nosaltres i amb un volum de gent important que es mobilitzi. I per tant, com a moviment, el nostre objectiu també és desaparèixer abans del novembre del 28, cosa que voldrà dir que hem assolit els nostres objectius. Per tant, nosaltres naixem amb aquest objectiu clar. I també el que volem és arribar allà on les grans associacions d'aquest país no poden arribar, però també que aquestes grans associacions puguin arribar on nosaltres no podem arribar. I aquí m'agradaria fer un parèntesi i m'agradaria que tots donéssim un aplaudiment de reconeixement a Partur, a ATA, a Som Habitatge, a Febitur també, a Federatur, per tota la feina que heu fet i esteu fent per defensar aquest sector. Portem diversos mesos organitzant-nos i treballant perquè aquest moviment sigui una realitat, però parlant amb molts de vosaltres hi ha una frase que m'heu dit sempre que ens hem vist, i és: el que més em preocupa, el que més neguit em dona, el més important per mi com a empresari del sector són els meus treballadors. Què passarà amb ells? Com podem fer per mantenir la seva feina i segueixin aportant valor a aquesta indústria tan important? I és que és veritat, al final el capital, si no és ben tractat en una regió, doncs es pot deslocalitzar, se'n pot anar a un altre lloc, però un treballador no ens en podem anar a Dubai, no ens en podem anar a Costa Rica. I és aquí, no?, on es veu la cruesa d'aquest decret llei i com es legisla sense pensar en les conseqüències. I realment crec que vivim en un moment bastant estrany. Lleis que s'aproven, Núria, ho saps bé, suposadament per protegir els més febles, però que els acaben perjudicant, no? Tenim el cas clar del topall dels lloguers, del preu dels lloguers. Què implica això? Quin és el resultat? Doncs que la classe treballadora ara mateix no pot accedir a un lloguer a Barcelona. Anunci que surt de llista. Truques. Em sap greu, senyor, abans de vostè han trucat 250 persones més. Per cert, si té fills o si té mascota, oblidi-se'n, mai trobarà un lloguer en aquesta ciutat. O també amb la llei que es va aprovar recentment al Parlament que restringeix encara més el lloguer per habitacions. On s'aniran els estudiants de classe treballadora? On s'allotjaran? Qui podrà accedir a tenir un allotjament a prop de la universitat seran els fills de famílies amb certs diners que podran pagar una residència d'estudiants, 1.500 euros al mes. I per tant, amb el lloguer turístic, amb l'habitatge d'ús turístic, passa exactament el mateix, amb l'afegit que es basa en una premissa falsa, tot el relat que s'ha construït, que és que l'habitatge d'ús turístic contribueix a l'augment dels preus dels lloguers de la nostra ciutat, cosa que tots sabem que no és veritat, no hi ha absolutament cap estudi que vinculi els habitatges d'ús turístic amb l'increment de preus dels lloguers. Però clar, s'ha creat aquest relat, que és un relat molt potent, molt poderós, que en veritat costa trencar. I als polítics els és igual que això envia 200.000 persones al carrer i els és igual que beneficia el lobby més poderós d'aquesta ciutat, que per cert mai se'n parla.
Però això no és només una qüestió de la nostra ciutat de Barcelona. Això afecta a tot Catalunya, és el que dèiem abans. La majoria d'habitatges d'ús turístic afectats, de fet, estan fora de Barcelona. I clar, estem parlant de Costa Brava, Costa Daurada, Pirineus, llocs on els treballadors van a fer vacances. Per tant, ens estan dient, us quedareu sense feina, però us quedareu també sense anar de vacances. I per tant, el que ens han fet aquests polítics és intentar dividir-nos entre treballadors, empresaris, llogaters, propietaris, però la divisió no és aquesta, no és entre nosaltres. És una divisió entre aquests polítics populistes i tots nosaltres. Aquesta és la divisió real que existeix en aquest país. I quan pregunten als polítics, hem sentit alguna vegada en el senyor Collboni, i què pensen fer vostè amb tots aquests treballadors? I la resposta és, bueno, que se'n vagin a Barcelona Activa a reciclar-se, no? Com si fóssim ampolles de vidre o capses de cartró. Però qui s'ha d'anar a reciclar és qui ha creat aquest desastre, no nosaltres. I el que m'agradaria demanar-vos avui, en nom de tot el moviment, són dues coses. La primera de totes és que ens apropeu, que ens ajudeu a arribar als vostres treballadors. Necessitem un volum de gent, necessitem poder mobilitzar-nos. I després el Pau us explicarà com tenim pensat arribar a tots aquests treballadors. I la segona cosa que us voldríem demanar, per aquells qui ho vulgui, les empreses que així ho considerin, doncs és que confieu en nosaltres, en una sponsorització per dur a terme les activitats que tenim pensat realitzar en els propers 2 anys. I també m'agradaria que avui sortíssim d'aquí amb un compromís compartit, que és el compromís d'anar tots junts. Associacions, empresaris, treballadors, propietats verticals, pisos disseminats, tots junts. Perquè al final l'adversari que tenim és un adversari molt poderós. És un adversari que no dubta a utilitzar els propis recursos que nosaltres generem per intentar destruir-nos. Però també és veritat, i ho hem vist moltes vegades, que quan una causa és justa, com és la nostra causa, és només qüestió de persones i d'organització perquè aquesta causa sigui imparable. I per tant, el que m'agradaria que avui entre tots penséssim i féssim és que aquesta frustració que tenim i aquesta indignació la traduíssim, es convertís en una energia positiva, amb una força, si voleu, en un míssil que acabi amb aquest decret llei. Moltes gràcies.